tots i totes. Bueno, amb aquest vídeo volia presentar-me una miqueta jo, l'autor d'aquesta exposició, i presentar-vos una miqueta qui hi ha darrere aquestes imatges i per què són les imatges com són i, bueno, tenir una mica més d'informació extra a part de les imatges i prou. O sigui que anem a conèixer qui és l'autor d'aquestes fotos. El meu nom és Òscar Pauner, com he pogut veure a l'exposició. Soc un fotògraf aficionat a la fotografia de naturalesa, tant fotografia submarina com fotografia fora l'aigua, el que generalment es diu fotografia de naturalesa. I tot va començar amb un regal de Nadal en el que em van fer un regal o un detall en el que hi havia una carcassa submarina amb una càmera d'utilitzar i llançar, de les que antigament s'utilitzava amb carret. Doncs bé, aquella carcassa submarina amb la càmera d'utilitzar i llançar doncs va acabar renovant-se cap a una càmera ja fixa, en el que jo comprava carrets, els anava a revelar, comprava carrets, revelava, etc., fins que van arribar les actuals digitals. Vaig passar cap a una digital i posteriorment, al cap d'uns anys, vaig comprar-me la meva primera rèflex. Aquesta càmera rèflex em va permetre evolucionar moltíssim en la fotografia, ja que permetia canviar els objectius, tenia una qualitat molt més gran, permetia fer les impressions d'imatges molt més grans com podeu veure en aquesta exposició, i fins a arribar a l'actual càmera mirrorless que ja podeu veure i que us mostro a continuació. Aquí teniu el petit museu fotogràfic que tinc personal. Tinc la meva primera càmera de carret fotogràfica, en la que, com podeu veure, simplement tenia el botó de disparar. No tenia cap pantalla, sinó que havia d'observar per aquí què és el que volia fotografiar, i aquesta l'actual carcassa amb la càmera mirrorless que actualment estic utilitzant, amb un objectiu tele per fer fotografia des de més lluny, el macro per fer fotografia a animals més petits i diferents accessoris per fotografia de naturalesa de fora de l'aigua. Aquesta passió, que era fotografia, i l'altra passió, que era submarinisme, se li va unir una tercera passió, que era la biologia i naturalesa en general. Fins al punt de que vaig acabar realitzant una carrera en biologia, especialitzant-me en biologia marina i fins i tot tenint algun petit treball sobre biologia amb cetacis. Tot això va acabar evolucionant també dintre la meva passió per la fotografia, fent que cada cop em centrés més en detalls des del punt de vista biològic, en detalls en el que no tothom coneixia, en detalls en el que no tothom s'hi fixava, però que teníem en el nostre voltant i fins i tot podíem arribar a veure en el nostre dia a dia. Pel que això va acabar portant a aquest tipus d'exposicions fotogràfiques en les que jo creo un relat, una història fotogràfica, amb la que intento conscienciar-vos, donar-vos una mica de coneixements cap a la naturalesa o cap a la fauna, flora que teniu al vostre voltant, ja sigui molt a prop o una mica més lluny, però que no cal anar fins a Àfrica a veure grans felins, com és el lleó, sinó que tenim al nostre voltant, o relativament a prop, un altre felí molt important en perill d'extinció, com és, per exemple, el linx. Pel que l'únic que us demano és que gaudiu d'aquesta exposició, que observeu cada detall d'aquesta naturalesa que teniu aquí, i res, que pregunteu, que comenteu, que doneu la vostra opinió
en els comentaris d'aquest vídeo a les xarxes socials, que ens seguiu a les xarxes socials com TikTok, com Instagram, com moltes altres que podeu veure, i que a més, doncs, si voleu subscriure-us en el meu seguit d'emails, de newsletters que tinc a la pàgina web o en els codis que teniu arrel de l'exposició, que mensualment doncs, us faig una mica de recordatori o d'actualització del que vaig fent en el mes a mes. Espero que gaudiu d'aquesta exposició i recordeu, fixeu-vos en cada detall.